Relaxació en un minut. Avui treballarem amb la gravetat i el que farem serà deixar-nos vèncer per la gravetat. Una pràctica per a tots els públics, que fins i tot comprenen millor els més menuts, que estan més acostumats a jugar d'aquesta manera. I el que farem és senzill. Ens acomodem, busquem una postura i amb cada exhalació ens deixem vèncer una mica per la gravetat. Exhales i et vas deixant vèncer. Inhales i et vas deixant vèncer. Inhales i et vas deixant vèncer. I així segueixes l'estona que vulguis. Busca't un lloc, potser de vegades amb els braços a la taula o ben acomodat a una cadira, a una butaca, i et vas deixant vèncer. Vas provant i ja m'explicaràs. Fins aviat. Relaxació en un minut. Avui treballarem amb